Els edulcorants han estat molt importants al llarg de la història de l'alimentació. Han aportat el seu sabor dolç a un gran nombre d'aliments. S'han utilitzat per a la conservació del menjar amb la preparació de confitures. I també han tingut la seva funció en l'elaboració de medicaments. Els edulcorants han conformat des de fa segles un sector molt dinàmic i influent dins del món econòmic i de la tecnologia alimentària. A finals del segle XIX, els edulcorants artificials van irrompre quan ja s'albirava que el consum de sucre no era tan innocu com es creia. Però lluny de ser la solució, han estat acompanyats d'una forta controvèrsia. Ara, quan l'obesitat amenaça la salut del món desenvolupat, l'estèvia, l'edulcorant zero calories, es fa present als mercats. El glicòsid d'esteviol és el seu agent edulcorant. S'obté de l'estèvia rebaudiana, una planta originària del Paraguai, que pertany al gènere anomenat estèvia. El botànic valencià Antoni Josep Cabanilles li va assignar aquest nom, amb el qual va retre homenatge a Pere Jaume Esteve, titular de la càtedra d'herbes de la Universitat de València al segle XVI. Des de l'any 8000 abans de Crist fins l'edat mitjana, pràcticament a tota Europa, la mel era l'únic edulcorant que hi havia. Procedent de l'Índia i de Pèrsia, el sucre va fer un llarg recorregut fins a arribar als països de la Mediterrània. Els primers conreus de canyamel registrats s'ubiquen al segle XI a Egipte i Síria. Des d'allí s'estendrà a Sicília i a Granada, fins a arribar al segle XV al Regne de València. És un producte molt apreciat en la gastronomia de les èlits, sobretot, i també en medicina, i per tant és un producte car. Cal tenir en compte que, per exemple, un litre de sucre podia costar el que costaven, per exemple, 12 quilos de carn, i que, per exemple, un mestre artesà valencià haguera necessitat 3 o 4 jornals per a poder comprar això. Però a poc va difonent-se el seu consum entre també les classes populars. La producció de sucre va tindre un relleu especial a la comarca de la Safor i va començar a declinar amb l'expulsió dels moriscos a l'inici del segle XVII. La competència del sucre provinent d'Amèrica també va contribuir a la fi d'aquest conreu en terres valencianes. El que no es va abandonar fou el seu consum, present fins als nostres dies. Els edulcorants artificials van començar a desenvolupar-se a finals del segle XIX. El primer en descobrir-se va ser la sacarina, al 1878. A partir dels anys 30 del segle XX, apareixen els ciclamats i més endavant faran la seva entrada els aspartams, l'esplenda i molts altres més. La importància dels edulcorants artificials ha anat variant amb el temps. Inicialment se'ls va valorar com a substituts del sucre en el cas dels diabètics i més tard en les dietes per aprimar-se. Però quasi des del començament, el seu consum ha estat qüestionat i en molts casos se'ls ha vinculat a possibles malalties. I el que és interessant és veure com es van aprovant informes, primer en relació al ciclamàs, després a la sacarina, vinculant aquests edulcorants al càncer, i com les regulacions han estat molt dispars. Els ciclamats queden prohibits, per exemple, als Estats Units i en altres indrets, mentre que nosaltres continuem consumint-los. I la sacarina també, en alguns llocs es prohibirà, en altres continuarà autoritzant-se. L'estèvia és un dels últims edulcorants que ha arribat als mercats europeus. L'edulcorant s'extrau d'una planta anomenada estèvia rebaudiana, procedent del Paraguay. La stevia es, como conocemos ahora, a una planta edulcorante que se ha apropiado del nombre de un género de plantas que agrupa a 250 especies. Ese género fue descrito por Cabanilles a finales del siglo XVIII. Él hizo una inmensa labor de taxonómica, de descripción, y nombró muchos nuevos géneros botánicos. Entonces, siendo consciente de su propia historia, dedicó en honor de los grandes botánicos valencianos muchos géneros. Un nuevo género que él estaba describiendo en ese momento y que sigue la nomenclatura botánica actual fue la stevia, en honor a Pere Jaume Esteve, como gran maestro de lo que era el Estudi General valenciano. Pero hay que hacer
una puntualización. Cuando Cabanilles crea el género stevia, no se está refiriendo a la stevia, planta edulcorante a la que nos referimos nosotros, que faltaría un siglo y pico para que llegara a España. El poder edulcorant de l'estèvia rebaudiana és entre 10 i 350 vegades superior al de la sacarosa. Tot depèn de com es consumisca, ja siga en forma de fulla tendra, assecada, o bé en pols obtingut per l'extracció del concentrat del glicòsid d'esteviol. En tots els casos, no aporta cap valor calòric. Esta mal llamada azúcar cero calorías en realidad se debe a una característica del esteviol, del esteviósido. El esteviósido es una molécula muy compleja que nosotros cuando llega tiene 32 enlaces y 2 o 3 enlaces de estrógiros. Nosotros no conseguimos sintetizar en nuestro organismo, nuestro estómago no está preparado para romper esos enlaces y por lo tanto pasa por nuestro organismo sin pena ni gloria. Estamos hablando de que es un edulcorante que se muestra como una herramienta muy poderosa y potente para la dieta y la regulación del peso, y sobre todo para el tema de reducción de azúcares dentro de la industria alimentaria, porque ya sabemos que en el tema de la industria alimentaria siempre se ha utilizado mucho el uso de azúcares, sobre todo los azúcares ocultos, estos que no conocemos, que se estiman en un 70% y que generan graves problemas de salud y obesidad. El poder antioxidant de l'estèvia també la fa atractiva per a la indústria farmacèutica. A més, és apta per a l'obtenció de pinsos per als animals i s'està investigant la capacitat de la planta per a la regeneració del sòl agrícola. El cultiu de l'estèvia rebaudiana és originari del Paraguai, des d'on s'ha estès a d'altres països sud-americans. Actualment, el principal productor és la Xina i també es troba a Malàisia, Tailàndia i Taiwan. A la conca mediterrània es troben algunes plantacions a Almeria i a la Comunitat Valenciana ha començat a introduir-se el seu cultiu. Llevamos casi 8 años de estudio de la stevia en la Comunidad Valenciana. Los resultados han sido maravillosos porque hemos superado el rendimiento y hemos superado las características de la planta que venía como comercialmente mejorada de Paraguay, que venía bajo una patente, y hemos conseguido una planta más sana, más robusta, con un porte mucho más grande y sobre todo una planta fértil y muy resistente a todo tipo de enfermedades. Básicamente no hemos tenido problemas de plagas, entonces no hemos tenido que usar ningún producto. Però els productors d'estèvia europeus no poden vendre el seu producte directament als consumidors. Segons la legislació europea actual, només ho poden fer a les empreses productores de l'extracte del glicòsid d'esteviol. En Europa se admitió el uso de la stevia en el año 2011. Se ha obtenido la relación de esteviol-glicósido y el RED-A a través de la letra E960, que es el número que le han asignado. La hoja como tal no està, de moment, revisada ni permitida. I, clar, si això ho agarra qualsevol empresa, no estarem competint en un llaurador d'un tercer país o d'un altre lloc. Estarem competint en una gran multinacional que està fent negoci d'aquest producte. Malgrat les limitacions, el consum de l'estèvia avança. Es calcula que actualment la producció anual de l'extracte edulcorant supera ja els 4 milions de quilos. La major part es destina a la producció de begudes carbonatades, que es concentra principalment als Estats Units. I l'estèvia també està present en lactis, melmelades, salses, sucs de fruita y chocolates. En España, hoy por hoy, yo diría que muchas personas que hacen dietas y que están informadas en la parte diabética conocen la stevia, pero el público en general está aún por descubrirla.